Aquest és el primer vídeo d'una sèrie de videotutorials que vull dedicar a explicar i implementar el popular efecte de carretera pseudo-tridimensional que tant es va utilitzar en els jocs de carreres dels anys 80 i principis dels 90. Explicaré la tècnica i repassarem els conceptes bàsics de trigonometria i geometria necessaris per entendre i desenvolupar aquest efecte especial. Per fer aquest tutorial el més senzill i planer possible, desenvoluparem una prova de concepte molt bàsica enfocada en aquells elements realment essencials, deixant de banda qualsevol detall gràfic o funcionalitat extra que pugui ser implementada en profunditat en un tutorial a part. Gràcies a un tutorial d'un llibre de programació de llenguatge bàsic, vaig aprendre a desenvolupar el meu primer videojoc de carreres. Tot i que el joc era molt simple visualment, aquest implementa les dues funcionalitats o elements principals de tot joc de carreres. El vehicle es controla amb dues tecles i simplement s'ha d'evitar que xoqui amb els laterals de la carretera. A mesura que el hardware va evolucionar ràpidament durant la dècada dels 80, també ho feien els videojocs de carreres. Un dels videojocs que va suposar un avenç important en aquest gènere fou el videojoc OutRun, que introduïa la novetat de mostrar la carretera estrenant-se a l'horitzó fins a perdre's de vista. En el context dels videojocs dels anys 80 i principis dels 90, el hardware no era suficientment potent per renderitzar objectes en temps real emprant motors gràfics de 3 dimensions reals. En lloc d'això, es van utilitzar tècniques visuals alternatives com la que utilitza l'OutRun. Aquesta tècnica se l'anomena carretera pseudo-tridimensional o simplement pseudo-3D, ja que no és una veritable representació tridimensional d'una carretera, sinó que simula una il·lusió de profunditat i perspectiva utilitzant projeccions i escalat d'imatges de dues dimensions. La tècnica del pseudo-3D es va utilitzar en multitud de videojocs de carreres fins a la meitat dels anys 90, moment en el qual el hardware esdevingué prou potent per renderitzar escenes de 3 dimensions reals utilitzant motors gràfics molt més avançats. Abans d'entrar en els aspectes matemàtics de l'algoritme, primer cal fer l'exercici d'observar unes quantes partides del joc i detectar aquells trets que caracteritzen tant la forma com el comportament de la carretera. La primera evidència que s'observa és que el nostre cotxe sempre es mostra ancorat a la part central inferior de la pantalla. D'aquesta manera, quan accelerem, la carretera es mou cap a nosaltres en l'eix Z. I quan girem el volant cap a l'esquerra o a la dreta, la carretera es mou cap a la dreta o a l'esquerra, respectivament. En aquest sentit, el joc es comporta exactament igual que un vertical scroller clàssic. La segona característica, i la més important, és que la carretera està composta per segments horitzontals. Si aturem la imatge i pintem una línia horitzontal entre segment i segment, s'observa com la mida dels segments disminueix progressivament a mesura que la carretera s'estén fins a perdre's de vista. Aquesta característica fa que es produeixi la sensació de profunditat en el nostre cervell. A la banda dreta de la pantalla mostra una simulació de com es veuria la carretera de l'OutRun sense emprar la tècnica del pseudo-3D. El resultat és un vertical scroller on tots els segments tenen una longitud fixa. En els següents apartats d'aquest vídeo veurem com la longitud del segment esdevé un element fonamental de l'algoritme. A continuació, presentaré els conceptes preliminars essencials per comprendre com aquest algoritme transforma una carretera definida en un pla bidimensional en una representació pseudo-tridimensional que s'estén en l'eix Z. He considerat que la forma més adequada per explicar-ho era realitzant un experiment pràctic en un context real. En aquest experiment, em vaig col·locar en un extrem d'un carrer i vaig dirigir la mirada cap a l'altre extrem. El punt groc indica la meva ubicació, mentre que les línies puntejades representen el meu camp visual. En aquesta altra gravació, em mostro de perfil, posicionat exactament on he mencionat.
Per capturar i mostrar-vos el que estic veient des de la meva ubicació i direcció, estic utilitzant la càmera del meu telèfon mòbil. En argot tècnic, a la posició o punt de l'espai on es troba la càmera del telèfon mòbil, se l'anomena pla subjectiu en català o popularment point of view en anglès. La imatge que captura la càmera del telèfon mòbil se l'anomena viewplane o simplement projecció. La finalitat de la projecció és proporcionar una representació bidimensional d'un objecte o escena en un espai tridimensional. Aquesta representació és la que finalment es mostra a la pantalla de l'usuari. Prèviament, havíem explicat que la carretera es compon de segments horitzontals de longitud fixa. Per tant, en aquest senzill experiment, dividirem la carretera en dos segments d'igual longitud delimitats per tres línies blanques. És rellevant destacar que en la projecció aquestes tres línies es mostren de forma molt similar a com havíem vist prèviament en el joc Outrun. Quan modifiquem la posició del point of view, s'observa com la projecció dels separadors dels segments canvia. Per exemple, si el point of view es troba en una posició elevada, la projecció dels segments pot crear la sensació d'estar conduint un camió. D'altra banda, si el point of view es troba en una posició baixa, pot crear la sensació d'estar conduint un kart. La conclusió d'aquest senzill experiment és que la posició del point of view té un impacte significatiu en la projecció dels segments. Abans d'entrar en detall sobre l'algoritme, cal identificar i assignar noms als diferents paràmetres que configuren aquesta projecció. Farem servir la constant L en majúscules per definir la longitud dels segments de la carretera. Utilitzarem la constant POP Y per indicar la distància vertical o alçada del point of view respecte al terra. I finalment, farem servir la constant POP Z per definir la distància en l'eix Z entre el point of view i la projecció. El càlcul de la projecció d'una escena de tres dimensions determina com es transformen els elements presents en aquella escena en una imatge bidimensional. Aquest procés és fonamental per crear una representació visual precisa i realista de l'escena en un entorn virtual. Una de les tècniques més utilitzades per al càlcul de projeccions és el ray casting. Aquesta tècnica, juntament amb altres versions millorades, fou àmpliament utilitzada en diversos videojocs durant els anys 90. Actualment, el ray casting ha quedat relegat per altres tècniques més avançades, com el ray tracing, path tracing o ray marching. Mitjançant l'emissió de raigs des del point of view per a cada píxel de l'àrea de la projecció, s'identifica quin objecte de l'escena col·lisiona amb cada raig. Utilitzant la informació d'aquest objecte, es determina el color i la intensitat de cada píxel corresponent a la imatge final. D'aquesta manera, es crea una representació aproximada de l'escena en dues dimensions, tenint en compte la perspectiva i la relació entre el point of view i els objectes. No obstant això, el rendiment d'aquest algoritme durant els anys 80 era força dolent, degut a les limitacions del hardware de l'època. La gran quantitat de càlculs necessaris per detectar les col·lisions entre el raig i els objectes reduïa considerablement la velocitat de renderització, afectant així negativament a l'experiència de l'usuari. L'algoritme de carretera pseudotridimensional aborda aquesta limitació evitant la necessitat de projectar raigs per a cada píxel del pla de projecció. En lloc de calcular la corresponent projecció de cada píxel, només cal calcular la projecció de les línies separatòries dels segments. Això es fa emetent un sol raig entre el point of view i el centre de cada separador. És a dir, de cada segment visible de la carretera, només ens interessa saber a quina alçada de la pantalla queda projectada la línia separatòria. Aquesta simplificació comporta un increment significatiu en el càlcul de la projecció a canvi d'una lleugera reducció en el realisme gràfic del joc. Per obtenir a quina alçada de la pantalla queda projectada la línia separatòria de cada segment, realitzarem uns senzills càlculs. Amb l'objectiu de fer més entenedora aquesta explicació, a la part superior esquerra mostraré una vista en perspectiva de l'escena, mentre que a la part central inferior mostraré una vista lateral.
Sobre la vista lateral, definirem els càlculs de trigonometria necessaris per calcular les projeccions. El point of view es representa amb la imatge d'una càmera de vídeo. La barra gruixuda de color blanc que es mostra verticalment correspon a la vista lateral del pla de projecció, mentre que les línies horitzontals de color gris corresponen als segments de la carretera. Començarem projectant un raig que va des del point of view fins a la línia separatòria del primer segment. El punt on col·lisiona el raig amb el pla de projecció correspon a la projecció vertical del segment. D'aquest punt ens interessa saber la seva distància respecte al terra. Aquesta distància l'anomenarem H de 0, donat que correspon a la projecció del primer segment. Fixem-nos que aquesta projecció defineix clarament un triangle rectangle en què la longitud del catet adjacent correspon a la longitud d'un segment i la longitud del catet oposat correspon a l'alçada de la projecció H de 0 que volem esbrinar. A l'angle d'aquest triangle rectangle l'anomenarem alfa de 0. Per poder obtenir el valor de H de 0, o bé necessitem conèixer la longitud de la hipotenusa o el valor de l'angle. Tanmateix, no tenim cap d'aquests dos valors. L'angle alfa de 0 també és l'angle del triangle rectangle format pel catet POP I i pel catet adjacent format per la suma de POP Z més L. El fet que ambdós triangles rectangles tinguin el mateix angle fa que existeixi la mateixa relació entre els catets dels dos triangles. La tangent d'un angle és la funció que relaciona els catets d'un angle rectangle. El càlcul de la tangent d'un angle és la divisió del catet oposat amb el catet adjacent. Donat que ambdós triangles tenen la mateixa tangent, aleshores podem fer una senzilla equació igualant les tangents i aïllant la incògnita de H de 0. D'aquesta manera tenim que l'alçada de la projecció del segment 0 es pot obtenir fàcilment calculant aquesta senzilla fórmula. Per al càlcul de la projecció del segon segment, les coses canvien una mica, però en essència el càlcul matemàtic segueix sent exactament el mateix. Continuarem emetent el raig cap a la línia que separa el segon segment de carretera. Anomenarem H1 a l'alçada on es projecta aquest segment i a l'angle que forma aquest triangle rectangle l'anomenarem alfa 1. Després igualarem el càlcul de la tangent dels dos triangles rectangles que es formen i aïllarem la incògnita. Això ens donarà la fórmula per calcular la projecció vertical del segon segment. Tornem a realitzar el mateix procés per al tercer segment. De fet, la fórmula que obtenim cada vegada és sempre la mateixa. L'única cosa que canvia és el número del segment present, tant al numerador com al denominador. Si donem un valor parametritzat a aquest número, llavors tenim una fórmula genèrica que ens permet calcular la projecció vertical de qualsevol segment. En aquesta primera part del tutorial, només implementarem la projecció vertical dels separadors dels segments de la carretera. Farem servir JavaScript i la llibreria P5JS, que ofereix un ampli ventall de funcions per dibuixar figures i imatges, entre altres coses. Començarem amb una plantilla buida de P5JS, que consisteix en un fitxer index.html. Aquest fitxer importarà la llibreria P5JS i el fitxer sketch.js, on implementarem l'aplicació. Inicialitzem les constants ScreenWidth i ScreenHeight amb els valors de l'amplada i alçada del viewport del navegador web, respectivament. Utilitzarem la constant TotalRoadSegments per indicar el nombre total de segments visibles de la carretera, i en aquest cas, amb 20 segments serà suficient. La constant SegmentLength serà la longitud dels segments, la qual correspon a la constant L utilitzada en apartats anteriors. Finalment, definim les constants POPI i POPZ per determinar la posició del point of view. Declarem la variable segments com un array per emmagatzemar els càlculs de les projeccions verticals dels segments. La funció draw s'executa automàticament en cada fotograma que es mostra. El nombre de fotogrames per segon per defecte de la llibreria P5JS és 60. Al començament de cada execució de la funció draw, primer esborrarem la imatge anterior pintant tot el canvas de color blanc. A continuació, calcularem i emmagatzemarem la posició vertical de cada segment utilitzant la fórmula explicada anteriorment. Guardarem els valors obtinguts a l'array segments.
Finalment, pintarem les línies separatòries dels segments de la carretera. Per a cada segment, dibuixarem una línia horitzontal que s'estengui de costat a costat del canvas, a l'alçada corresponent que hem calculat en el bucle anterior. Si executem l'aplicació al navegador web, observarem que les línies es pinten amuntegades a la part inferior del viewport. Això succeeix perquè no hem especificat l'escala respecte a l'alçada del viewport per ajustar la posició dels segments. Per tant, definirem i aplicarem una escala a les posicions calculades per resoldre aquest problema. Si ara modifiquem la mida del viewport i recarreguem l'aplicació, la posició dels segments s'ajustarà correctament al lloc que els hi correspon. En aquesta primera part del tutorial hem explicat els conceptes bàsics per entendre l'algoritme d'un joc de conducció pseudo-tridimensional. Hem explicat els fonaments matemàtics necessaris per calcular les projeccions verticals dels segments d'una carretera. I finalment, hem començat a implementar la prova de concepte emprant JavaScript i la llibreria P5JS. A la segona part d'aquest tutorial implementarem el codi necessari per mostrar el vehicle i moure la carretera al llarg de l'eix Z.